La Diputación de Valencia ha conmemorado el Día Internacional de la Eliminación de la Violencia contra la Mujer con un manifiesto conjunto leído por representantes de distintos partidos, centrado en condenar todas las formas de violencia machista. La vicepresidenta Natalia Enguix destacó que 2023 registró un alarmante aumento de denuncias, subrayando la necesidad de intensificar esfuerzos. Del que estem parlant és d'un esforç col·lectiu i de considerar la violència cap a les dones com un problema estructural, un problema social, no un problema que li afecta sols a les dones, sinó que és un problema que hem de resoldre tota la societat. Malauradament, així a la comunitat valenciana, concretament a la nostra província, a València hem patit una dana devastadora que el que està fent és engreujar i dificultar encara més la situació de les dones víctimes de violència masclista. La setmana passada, precisament, van traure's datos de les situacions d'altres delictes, no? De les xifres d'altres delictes. I es va comprovar que la violència cap a les dones, el delicte de violència cap a les dones, és l'únic que s'ha mantès, inclús està augmentant en este últim mes quan hem patit la dana. En el manifiesto se quiso poner el foco en temas como la violència econòmica i digital o la trata de mujeres. Desde la Diputación se pidió justicia para las víctimas en todo el mundo, con un recordatorio especial para las mujeres afganas bajo el régimen talibán. Además, se destacó el impacto de leyes recientes como la europea contra el ciberacoso y los 20 años de la ley estatal de violencia de género. Yo creo que principalmente el que hem de fer els poders públics és considerar la violència de gènere, com vos dic, un problema social, identificar a qui acomet este tipus de violència, que la vergonya moltes vegades l'hem patit les dones per ser les víctimes d'una violència que és l'agressor qui la comet cap a nosaltres. I últimament, afortunadament, no, hem vist com el cas de França ha demostrat que la vergonya ha de canviar de costat, que el que hi ha de patir vergonya, el que té que patir vergonya és l'agressor, no les víctimes. Entre los acuerdos alcanzados a nivel provincial se incluyen el refuerzo de la colaboración institucional, apoyo a asociaciones de víctimas y medidas para priorizar el acceso a viviendas públicas para mujeres afectadas. La Diputación se prepara además para celebrar el séptimo seminario en diciembre, rindiendo homenaje a Ana Orantes, símbolo de la lucha contra la violencia de género.